Les idees es poden modelar de diferents maneres i la ceràmica és una d'elles. Un dels que ho fa amb aquesta tècnica és Toni Comella. L'artista granollerí acaba d'inaugurar una exposició a l'Espai d'Arts de Rocumbert que forma un recorregut pel seu procés creatiu. De com un esbós s'acaba convertint en una part d'una obra arquitectònica com la Casa Batlló, el Parc Güell o projectes repartits per tot el món. És que això normalment no s'ensenya mai. Sempre parlem d'obra acabada i es divulga, perquè l'arquitectura és una feina molt divulgada, però que sempre queda amagat tot el procés intermig. Comella creu que l'artesania ha de tenir un diàleg amb la tecnologia perquè és el millor camí per evolucionar. Reconeix que la relació entre l'arquitectura i la ceràmica viu un bon moment, però demana que segueixi lluitant per enfortir aquesta relació. El que hem estat lluitant és perquè la ceràmica sigui una matèria present en l'arquitectura del segle XXI. No? O sigui que sense perdre la tradició d'orígens i tal, doncs evolucionar cap a fer viable amb la normativa vigent doncs aquest ús de la ceràmica en l'arquitectura contemporània. Modelant idees s'ha inaugurat aquest dijous després d'una conferència de Christopher Pierce, comissari de l'exposició i director del programa Visiting School de l'Architectural Association. Qui la vulgui veure ho podrà fer fins al 12 d'abril. El 2015 viatjarà al Col·legi d'Arquitectes de París i el 2016 formarà part del FAT de Barcelona.